El projecte comença d'una comanda que ve des del Centre d'Art La Panera, que es dirigeixen a nosaltres com a artistes i ens proposen un taller d'art contemporani que la característica que té és que ha de partir d'un lloc concret, un lloc que ja existeix, que és la Casa del Masses de Cervera. És una casa noble del segle XVIII, que està tancada des de fa molts anys. I amb un grup de gent, d'un grup que es diu l'Espígol, que és un grup de gent amb persones amb discapacitació intel·lectual. Tenim aquesta experiència de generar propostes a partir d'un espai que té totes unes capes de vida i d'història. I alhora, els dos, tant Jordi com jo, som els professors, tenim una experiència docent en una escola d'art, que és l'Escola Massana de Barcelona, però no tenim cap experiència amb persones amb discapacitació intel·lectual. És un repte que ens posen a sobre. Com va anar? Jo molt bé, jo passo tot bé. Te vas per una amiga? La Rosa. És que ja... Sí, la meva amiga. Gràcies. Oh, escolta. Moltes gràcies. Oh! La nostra por era com funcionaríem nosaltres, com tractar-los, no? I l'experiència és que si es tractes des de la normalitat els resultats són molt bons. El que ens va fascinar és l'entusiasme i l'autenticitat a l'hora de comprometre's en el treball. Els tallers, quan ens vam posar a treballar l'Isabel i jo, repensant en com aquesta experiència nostra com a artistes la podíem projectar amb aquest tipus de taller que se'ns demanava, ho vam centrar en estructurar el taller en tant que a partir del concepte de lloc. I per altra banda, que el lloc sigués com l'espai físic on es desenvoluparia el projecte. És un espai que portava molts anys tancat, com dèiem, és un palauet del segle XVIII, en el que hi ha hagut doncs, diferents fases de persones que hi han viscut, de famílies que hi han viscut. Era un espai doncs, amb una quantitat important d'objectes de tota classe i amb un espai que estava per rehabilitar. Netejar una mica perquè hi ha molta pols. Haig de fregar terra una miqueta. I posar les coses al seu puesto, perquè hi ha coses que no s'han ben posades perquè estan una mica trencades o s'ha perdut la figura. A veure, mireu tots cap aquí. Un, dos... El que va constar el taller és primer que una visita. Una visita en la que nosaltres comentàvem mínimament què havia estat aquesta casa, però per observar després aquests rastres de vida. Llavors, donar-se compte d'aquesta quantitat d'objectes, perquè el primer treball seria que aquests participants escollissin un objecte. De tots els que anaven veient, per l'atracció, per la relació que podien tenir des d'una dimensió personal, com projectaven, com dèiem, la seva subjectivitat en aquell espai, escollint un objecte. Cada objeto seleccionado, pues nos preguntaban y entonces teníamos que hacer, por ejemplo, yo cogí un plano y tenía que escribir una esto de un plano y entonces lo hacía. Fins una senyora que va triar una corbata perquè estava fascinada per l'espai noble i ampulós, i deia que allà la gent anava mudada i que es ballava. És a dir, com la imaginació es despertava, no? I a partir d'aquests objectes naixien històries. La vaig veure a dins d'un esmari. Vull dir, estava obert, el que passa que estava allà perduda. I jo la vaig agafar, dic, què faré jo aquesta corbata? I mireu, em va agradar perquè dic, que els senyors se posen un corbata, no sé, de casament, i la vaig dibuixar.
i m'agrada molt la corbata. Ells explicaven, trobaven les seves raons i eren, la veritat és que molt, en algun cas molt poètiques, molt viscudes, i d'aquí nosaltres vam extreure com un petit, una petita narració, un petit text. Diu, fa de mudar. Els senyors, quan anaven a casament, es posaven corbata i si anaven a una festa a ballar, també se'n posaven. Es portaven més cara. Ara es porta camisa sola. Sempre fa conjunt amb l'americana i els pantalons. Sempre fa goig i una persona sempre va més elegant que una camisa sola. Fa de vestir bé. Aquí venia gent a ballar, molt extremats, molt rics i s'ho passaven molt bé. Fèiem bon tiberi i molts criats a rentar els plats i passar l'escombra. Aquest objecte, el de la corbata, damunt de la peanya, com deia l'Isabel, estava situat, en aquest cas, a la gran sala de la casa del Mases. Evidentment que no estan explicant, no s'està explicant a l'espai directament ni la història de la casa del Mases per boca seva, però sí que s'està explicant a partir d'aquests objectes que ells han triat, perquè després les persones que visiten l'espai veuran d'alguna manera, a partir dels objectes, la vida que ha pogut haver-hi en aquest espai. L'edifici era un edifici que portava molts i molts anys tancat. Ara deu tornar a estar tancat, però en aquells moments sí que va generar molta expectativa. Era un edifici noble, del carrer Major, i realment les jornades de portes obertes hi va haver dos necessitats per part de la gent de Cervera: poder entrar en aquest espai i conèixer què havíem estat remenant durant una setmana en aquest espai. I que això val a dir que va ser molt important plantejar portes obertes, en tant quan cadascú d'aquests 14 participants se sentia un gran protagonista i tenia una visibilitat, que això nosaltres vam valorar que va ser molt gratificant, no?, per ells, aquesta sensació de jo tinc una opinió, jo he fet una cosa, jo l'he pensada i us l'ensenyo, no? Això va ser molt, molt important. Vam proposar unes premisses en el taller, que era fer un treball individual des del jo, des de cadascú, com ells reaccionarien i sentirien allò que estan veient i visquent, i després també un treball en grup, un treball amb tota la comunitat, junts, no? Que tenia que veure també amb esforç físic, amb treball físic. I que vam plantejar això i que els dos treballs es mostrarien. D'alguna manera, per tant, també serien protagonistes. Gracias por esta experiencia que me gustaría continuar. El arte me echó sentir importante, ayudar a los demás y escuchar y ser escuchado. Aprendí nuevas profesiones y lo más importante, la discapacidad de todos no se ha notado. Todos somos iguales. El mercat de Santa Teresa. Era buit. Estava molt brut. Llavors jo m'he acabat un drap i m'he limpiat totes les coses de la paret, que estava molt bruta, i ja està. Anàvem seguint tota la paret limpiant. Anem a visitar i el que ens trobem és absolutament el contrari del que havíem vist a la casa del Mases, que és un espai
net, buit, on no hi ha cap element, sinó que senzillament es poden llegir rastres molt subtils en el rajolat, en el terra, però no hi ha unes presències físiques. Llavors ens plantegem què fer en aquest espai, i el que fem és voler vincular-ho amb un espai idèntic però que estigui funcionant. I en aquest cas serà un altre mercat municipal de Lleida, que és el de la Ronda Fleming. El mercat del Fleming. I allí què vau fer? A fer fotos. Hem fet fotos, hem deixat la càmera de fotos, no sé qui, i hem fet allò, la foto de la pesqueteria i de tot. Tot el gent que tenia. Uns fèiem la verdureria, l'altre fèiem la panaderia, l'altre no sé què més hi ha. Anava sortint un joc de contraris, no? Un espai era buit, l'altre era ple. Un hi havia sorolls, l'altre hi havia silenci, no? Un hi havia olors, l'altre no. I el que vam fer va ser el mateix. Primer conèixer l'espai, visitar-lo, descobrir-lo, i després fer les propostes de treball. També una proposta individual, i aquesta proposta una mica la vam titular Jo vull ser, i el que els demanava més si vosaltres treballéssim en un mercat, què voldríeu ser? Jo l'havia triat la pesqueteria. Perquè m'agrada molt el peix. Jo vull dir, jo m'agrada moltíssim el peix i m'agrada. I em diu, tens una professió que fa la pesqueteria. Del que havia estat aquest mercat. I teníem parlat des dels plànols, quan es va inaugurar, les fotos antigues de quan s'estava construint, alguna imatge de quan estava en actiu. Això ho vam projectar en el mateix espai del Mercat de Santa Teresa. Per tant, a partir de les imatges, entendre que aquell espai havia tingut activitat i com d'alguna manera havia estat aquesta vida. No? Fins i tot hi havia un o dos dels participants que havien anat a comprar en aquest mercat als anys 70-80, que va ser interessant també que van poder portar la seva experiència. Aquí hi havia això, aquí es buscava això, aquest racó era el de les peixeres. Alguna vegada anàvem a comprar al mercat de Santa Teresa, altre de Tancal, perquè anàvem a comprar alguna cosa per dur-hi, coses d'allí, verdures i coses, i havia vist el mercat, el mercat de les pesqueteries obertes, i la verdureria, panaderia i de tot. I la comandera fa un reportatge sobre l'ofici que havien triat. Si tu vols ser carnisser, doncs posar-te la pell d'aquell ofici. I això val a dir que la participació dels periodistes de la Ronda Fleming va ser absoluta, i els homes i noies van entrar a les parades, van poder fer fotos de detalls, de primers plans, van poder preguntar. Van tirar bastantes fotos, però després van fer una selecció conjunta ells i nosaltres. Sí, les projectàvem sobre l'espai del Mercat de Santa Teresa i a partir d'allà doncs, anar-les triant. No? Triem aquesta, triem l'altra. I a l'últim fet allò amb les pomes, l'escala. Caixes i caixes de pomes. Amb això el que vam fer va ser una carta cromàtica col·locant les pomes des del vermell més intens fins al verd, passant pel groc, etc.